em remetré una mica a vells temps. A veure, aquí, en aquest municipi, només han hagut, diguem, 3 promocions de vivienda social. Una que el va fer l'Instituto Nacional de la Vivienda en època passada, ¿vale? Que va ser Casanovas i companyia. ¿Vale? Una altra que es va fer al costat dels bombers, que no era ben bé promoció social, que havia que pagar 4 milions de pessetes per cada pis i els que no es tenia pues, anava a la puta calle i només n'hi havia 16. ¿Vale? Després va arribar el tonto d'en Lluís Mercè fotent-se un far de pencar i em va fer 116 en 4 anys. ¿Vale? 50 i pico als Molins, 50 i pico a la Plana, 6 al carrer Sant Honorato i 6 al carrer de Carreteres Costes on estan les lampistes a baix. ¿Vale? Bé, jo la queixa que tinc primer és començar per la CUP. La CUP va dir a la informativa o a la Junta de Portaveus, no recordo si una o l'altra, de que volien muntar aquest tema, sembla que va ser el Pol Vigó, que volia muntar aquest tema per moure, va fer així, no? Per moure una mica la cullera, no? Vull dir, sacsejar una mica el tema polític, no? Em va donar aquesta sensació, millor és una sensació meva. Clar, jo vaig dir, home, per convocar un ple extraordinari es necessita un terç, i ells són 3 només, en qui realment han comptat aquesta gent. Clar, després et veus que en surten a l'equip de govern que també els interessa moure la cullera, quan realment això és un tema tan important per Sitges i per joves i per tothom, de que tinguin que arribar a un consens tot aquest consistori que estem plegats aquí avui. Com no pot ser d'una altra forma, Horitzó votarà que sí, però bueno, jo vull continuar també dient unes coses. Va haver un moment també que deien que feien una promoció als socialistes municipal quan realment allò era un tema de la Caixa. A l'Ajuntament no pintava res, ens van enganyar com a xinos, però com a xinos, diguem que es adjudicaria l'Ajuntament, no sé què, no sé quantos, i la veritat, res de res. ¿Vale? Bueno, què passa? També hi ha que dir que a vegades les coses es poden fer quan es poden fer, perquè clar, per fer vivienda social el que hi ha que tindre són els plans parcials en solfa, tindre el sòl urbanitzable programat per poder tirar-ho endavant, ¿vale? I llavors què passa? Que hi ha temps que no hi són i hi ha altres temps que sí que hi són, però el que passa també que la gestió, i perdoni senyor Mas, la gestió del departament de vostè, no dels tècnics, repeteixo, ¿vale? I ho he dit per 3 vegades, no dels tècnics, en cap moment m'hi poso amb els tècnics. Jo he estat 8 anys portant urbanisme i sempre he defensat a cap i espasa. L'hagin pifiat o l'hagi pifiat jo, ¿vale? Vale. A mi no em val que el senyor Mas em digui de que és que falta gent. No, a mi això no em val. No em val perquè realment és el seu problema. Ja l'he dit aquí dintre, abans d'entrar, posen un enginyer per 8 jardiners, tu. No entenc el tema de com funciona aquest equip de govern. Posar un enginyer per portar 8 jardiners municipals. Home, l'arquitecte, però ja no ara, ja fa 4 anys. Hombre, i si no el contraten, perquè es pot contratar, no han contratat també vostès aquí una empresa per fer el tema de les claus administratives per poder, si es dona a empresa privada, per poder fer el lloguer i la venda? No, la venda no, perdona, el lloguer. El 20% seria per l'Ajuntament i el 80%, bueno, més o menys, sí, Rosa. Això seria discutible perquè avui he entrat a dintre i m'ho he estat mirant bé. Es pot fer d'una altra forma perquè també ho pots recomprar a l'Ajuntament. Amb això, sí, també ho pot fer. Vale? Per això ja ho sé, tot això ja ho sé. Però, vamos, que no és massa correcte, no? De totes formes, tinc que felicitar la Rosa Tubau,
de veritat, i la felicito no perquè sigui la meva companya de cadira, la felicito, que també, no? Però la felicito perquè després de deixar-li el mort, perquè és un mort que a més fa pudor, el senyor Mas amb la senyora Rosa Tubau. Com ha tingut com ha pogut agafar això i dir-li amb el senyor alcalde que sí que li agafava això? Perquè, des de luego, això és un mort, però un mort que no ressuscita, Amb aquests 4 mesos no ressuscita, no pot ressuscitar perquè hi ha coses que es tenen que posar en pressupostos i arriba un moment que tot això ja dic, ja ho conec, i com ho conec no vull entrar massa tampoc en la dinàmica de dintre, no? Bé, jo el que i sempre, i m'han sentit també tots els de la comissió sobretot de la Junta de Portaveus, són les cooperatives. Les cooperatives, Nou Horitzó ha sigut que vol també que se'ls doni terreno, que es posin a funcionar, són nois d'aquí Sitges, si siguin, és igual, em dona igual que siguin 15, com a 20, com a 25, com a 30. Vale? Per què? Pues perquè si esperem a donar-los terrenys, si esperem que no sigui aquestes primeres promocions, o la primera, llavors ja podran ser avis. Clar, perquè si ara ja tenen 28, 30 anys, 26, 32, doncs d'aquí 10 anys en tindran 40 i pico, ja seran avis. ¿Vale? Si diguem que això sí que hi ha que tindre-ho en compte, i el senyor alcalde sap que això d'aquest tema de les cooperatives hem parlat un fotimer de vegades i sempre m'ha donat que sí, però jo vull que es materialitzi, de veritat. I em farem molt pesat a la comissió aquesta d'estudi que es muntarà, em faré molt pesat amb aquest tema. Sempre Nou Horitzó ha estat, perquè Nou Horitzó sempre ho ha portat amb el seu programa electoral, amb el tema de les cooperatives, i no d'ara, igual que hem portat la MD a les botigues, quan ara ja no existeix la MD, però perquè s'ha quedat caducada, aquest tema també ho hem portat sempre, ¿vale?